Però què fas, tio? Practicant les distàncies. I trencant el plat, no veus que falta el crier? Va, ja pots passar. Ei, que la distància mata. Doncs com ho fem? Em sembla que tinc la solució. Benvolguts i estimats clients, Canonja presenta el seu menú per les taules del Gari. Oferim descomptes especials a grups d'escoles de circ i malabaristes. Pues ja ho teniu. No ens deixem res. Una mica de xispa potser. Això demà ho solucionem. No us ho perdeu.